La Facultat de Ciències Jurídiques de la Universitat Rovira i Virgili i Europe Direct Tarragona han decidit portar el Parlament Europeu a la ciutadania, i això s'ha fet aquí, a l'Aula Magna de la Universitat Rovira i Virgili, al campus Catalunya, on 100 ciutadans i ciutadanes de la ciutat durant tot el dia d'avui debatran sobre diferents temes que es porten també en el Parlament Europeu. La segona edició de la simulació del Parlament Europeu té un doble objectiu. D'una banda, apropar la realitat del Parlament Europeu als ciutadans de les comarques tarragonines, i d'una altra banda, que les persones que hi participen puguin reflexionar durant tot un matí sobre problemes comuns i temes que consideren que són del seu interès. Avui tindrem al davant ciutadans de moltes procedències que probablement diran què és el que pensen sobre cadascun dels temes que més els preocupen, i això evidentment és molt bo. Si fos l'autèntic Parlament Europeu, diguem-ne que hi ha sempre uns intermediaris, els partits polítics europeus, els grups parlamentaris. Aquests intermediaris avui no hi són. Per tant, jo el que m'espero és, diguem-ne, sentir la veu directa dels ciutadans, les preocupacions de la gent, i penso que això és molt important. Igual que també és molt important que, fent aquest tipus d'exercicis, la gent se n'adoni de la importància del Parlament Europeu i com el Parlament Europeu s'ha convertit realment en el portaveu i en l'altaveu de la ciutadania en la Unió Europea.